gràcies a totes aquelles persones que formen part d'aquest ecosistema que s'ha format a la nostra ciutat entorn al programa Youth. I he de dir que és molt gratificant poder aprendre de vosaltres, poder conèixer els vostres projectes, poder veure una mica com van millorant a mesura que aneu participant en el programa i amb ajuda dels mentors. Dins del procés de selecció vareu demostrar molta gana, molta perseverança, humilitat per aprendre i moltes ganes de treballar en equip. Com que estic convençuda que la innovació és una capacitat i com a capacitat es pot ensenyar i es pot aprendre, és important que hi hagi programes com Youth que la potenciïn. No? Hi ha una llavor nova, una llavor cultural molt nova, que ens fa pensar que no tot està perdut. Ha estat una edició molt potent, molt col·laborativa. Els participants han col·laborat molt entre ells, gent amb molta empenta, projectes alguns empresarials ja sòlids, vull dir que ja es veu una continuïtat. Crec que no cal estar a Silicon Valley o una gran capital per poder fer projectes globals, interessants. Crec que des de Girona es poden fer moltes coses també, això no té per què ser una limitació. Hem de treballar molt intensament amb la universitat. És una de les grans eines que tenim per sortir de la crisi i sobretot per projectar-nos cap al món sense renunciar a la nostra identitat. Nosaltres tenim com a objectiu fonamental els joves i una de les nostres línies és el foment de l'esperit emprenedor i una altra, el col·laborar en despertar les vocacions científiques i tecnològiques en ells. Aquestes dues línies s'entrecreuen en el projecte Youth, per tant, hi havíem de ser. Suposa moltes coses. La principal és que et rodeges d'un ecosistema que te recolza molt a l'hora de portar endavant el teu projecte. Això fa que t'animis, que no tinguis por de donar el següent pas i arribis fins a un punt on et sents còmode per allà llançar el teu producte. Tens molts recursos al teu abast, tens eines, tens assessors, què més es pot demanar, no?